Arriba a la Casa de la Cultura de l'Alcúdia el 12è Congrés d'Educació Josep Lluís Bauset. L'acte inaugural era presidit pel subdirector general de Formació de Professorat, Conselleria i Educació, Carlos Sánchez, pel president del comitè organitzador del Congrés, Robert Martínez, i per l'alcalde de l'Alcúdia, Andreu Salom. Ja són 12 edicions d'una... I vull remuntar-me a lo que he dit fa un momentet en la presentació. Enguany se compleixen 40 anys d'ajuntaments democràtics. L'Ajuntament de l'Alcúdia, durant aquests 40 anys, ha apostat fonamentalment per l'educació. I fa 12 anys que apostaren d'una manera molt especial pel Congrés d'Educació. I avui és el primer dia i encara està la gent vinguent, està acreditant-se, agafant la documentació, però està ple. I són 3 dies d'intensitat, de debats, de magnífics ponents. Bueno, jo que vull el perolet de l'educació i les propostes són les que al final, d'ací poc de temps, veurem que són les que van a elevar-se a les lleis educatives, que van a educar els nostres fills, no, però nets i besnets. Este congrés està més que consolidat i este any podran gaudir d'ell el 26, 27 i 28 de setembre. Un congrés on venen mestres, professors, pedagogs, tots per a posar en comú i parlar i tractar i a proposar idees i novetats, perquè no, sobre l'educació, envers l'educació. Perquè l'educació és fonamental, és fonamental per a ser més lliures, per a ser millors persones, per a créixer millor. La primera ponència era a càrrec de Jaume Carbonell, pedagog, periodista, sociòleg i professor universitari. La seva ponència es titulava «L'educació és política». Són 12 anys, jo diria, d'èxit. És un congrés molt reconegut en l'àmbit, ja no tan sols educatiu, sinó en l'àmbit social del País Valencià. I em sento orgullós d'haver agafat el testic que en el seu dia l'actual president del congrés, que és Robert Martínez, l'anterior alcalde, va posar en marxa, i em sento orgullós del treball que hem fet. Jo, d'ara, poder agafar aquest testic d'un congrés que ja venia en marxa, ja venia rodat, ja venia llançat. A més, allí en la Casa de la Cultura també es poden comprar llibres. Sí, llibres de... perquè, a més, tenim a la Fundació Bromera, l'editorial Bromera, que està des del principi col·laborant, un dels que patrocina i promou el congrés. A més, el llibre, l'educació va íntimament lligat i és la casa de l'educació, de la lectura, la Casa de la Cultura de l'Alcúdia. 3 dies on tot el que vulga pot gaudir del 12è Congrés d'Educació Josep Lluís Bauset.